Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest nou Mazda 6 Style Plus 2017. Ara passarem a analitzar l'interior d'aquest nou Mazda 6 2017 Style Plus. Anem al contacte. Tenim els elevalunes tots automàtics, la qual cosa està molt bé. Tenim retrovisors elèctrics, control d'angle mort, també tenim el sistema de control de creuer intel·ligent i altres sistemes de seguretat, com ara el control de frenada d'emergència per ciutat, entre d'altres. Tenim un volant de cuir, molt ben acabat, multifunció. Passarem a la pantalla. Sistema HDMI Commander, com els altres Mazda. Tenim l'opció de navegador. I tenim les altres opcions, l'entreteniment, tot el que ens faci falta. ¿Dónde estás? Pues mira, La radio. Estoy aquí con los amigos míos de Vitoria, I aquí en Girona. amb sistema Bose. Tenim uns acabats que estan molt bé, la veritat, amb tons platejats, amb unes costures, amb cuir. Tenim un climatitzador automàtic. Tenim per posar-hi CDs. Tenim una toma de 12 volts. La clau. Un canvi molt bo. La veritat, ens agrada molt aquest canvi de 6 velocitats. Aquí tindrem el control del sistema Bose, fre elèctric i el retrovisor electrocromàtic. I ara passarem a analitzar els espais per deixar objectes. Tenim a la guantera del conductor i a l'acompanyant tenim un portaulleres. Aquest pràctic espai davant del canvi de velocitats. Aquest espai on podem guardar-hi les begudes o les botelles. I aquest pràctic cofre amb una toma de 12 volts, l'auxiliar d'ús USB i la SD, i amb una bona quantitat d'espai per deixar-hi objectes. I, finalment, la guantera molt, però que molt àmplia, que té davant l'acompanyant. Ara passarem a analitzar les places d'enrere d'aquest nou Mazda 6. Tenim 3 seients amb 3 reposacaps, anclatges Isofix, un reposabraços amb 2 portabegudes. Les bosses són de molta qualitat per a portar-hi objectes i tindrem també sistema d'il·luminació. I la veritat és que ens han semblat aquests seients dels més còmodes que hem provat. La textura de la tela és super suau, super còmoda. La veritat és que ajustant molt per viatjar, ens sobra espai per al cap, per a les cames per poder estirar-les tenint en compte una posició còmoda per al conductor a l'hora de conduir. I la veritat és que amb les qualitats d'aquest Mazda 6 2017 podríem viatjar molt còmodament. Ara passarem a analitzar el maleter d'aquest Mazda 6. Però abans us ensenyarem els seus sensors d'aparcament i les seves sortides d'escalament. Tenim un maleter molt ampli de 522 litres amb uns pràctics d'espai, amb uns anclatges i un doble fons. I també podrem abatre els seients d'aquesta manera. Com veieu, obtindrem una capacitat molt més gran, en total de 1.648 litres. Ara passarem a analitzar el motor d'aquest Mazda 6 2017. Tenim per moure aquesta berlina
ni més ni menys que un motor de 2 litres Sky Active amb una potència total de 145 cavalls. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest nou Mazda 6 2017 Style Plus. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, ho compartigueu i us subscriviu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.